Montal va intentar restaurar el bon ambient en l'equip. No va renovar contracte a Rinus Michels i va fitxar l'alemany Hennes Weisweiler, una decisió que no va escaure gens al clan holandès. Les males relacions entre Weisweiler i Cruyff eren evidents. El jugador no seguia les instruccions del tècnic i el camp anava pel seu compte. Weisweiler intentava justificar les absències de l'holandès i deia que estava lesionat. Cruyff está lesionado, entonces podemos jugar con tres mediocampistas que están en buena forma en este tiempo, con Martial, Neeskens y Asensi. No quiero hablar sobre esta cosa porque hay que atacar a alguien y no quiero, porque ya es mejor para el club. Para mí las relaciones están normales, como están relaciones entre entrenador y jugador. El miércoles pedí mi baja porque para mí no era una situación donde yo puedo trabajar y para mí el ambiente siempre es muy importante. Cruyff. Jugadores como Cruyff nada más que hay uno. Y se va Cruyff, Barcelona va a segunda. Yo, que se vaya a la Junta y al entrenador, que estamos cansados de hacer lo ridículo, padre, en España y parte de Europa. Ya estamos cansados. ¡Viva Cruyff! Y yo sigo con Cruyff. Era la Junta i viva el Cruyff. Un duel entre els dos personatges que va acabar la nit que el Liverpool va guanyar el Barça en partit d'anada de la Copa de la UEFA el 30 de març de 1976. Un gol de John Benjamin Toshak va posar punt i final a les esperances blaugrana i una pluja de coixins va acomiadar l'etapa blaugrana de Weisweiler. Cruyff havia guanyat el duel. Recordo el Cruyff una mica amb la picabaralla que tenia ja feia temps amb el Weisweiler i que va acabar a Sevilla amb un fet ja molt personal. Jo el recordo, a més, aquest incident molt bé, perquè això era el diumenge, i tornant al Montal deia res, home, res, aquestes coses no es poden permetre, jo demà me'l carrego i això s'acabarà. I jo tornant li deia, escolta, Agustí, vigila, perquè demà et pots trobar amb una cosa diferent. I l'endemà, aquí davant de la Masia, hi havia una manifestació de socis que van trencar els vidres. I després de la trencada de vidres, allò es va acabar amb que qui va plegar va ser l'entrenador, no va ser el Cruyff, oi? Jo me'n recordo que vaig fer unes reunions amb tots els socis del Barça que volien per desenes de socis en el Palau Blaugrana i els hi anava demanant opinió, no? Clar, les opinions es poden tergiversar molt, perquè no, aquí el principi d'autoritat, aquí el tal y cual, bueno. En primer lugar, las peñas barcelonistas han dicho pues que a Cruyff lo querían como gran jugador que es. Yo les he dicho que si el presidente del Barcelona lo quería también, pues él mismo lo trajo, yo mismo lo traje, y por tanto lo que yo no quiero es a un Cruyff incondicional. Laureano Ruiz, forjador de jugadors del planter, es va fer càrrec de l'equip que va quedar segon a 5 punts del Real Madrid. Al final d'aquella temporada, Cruyff va especular amb ofertes d'Itàlia i d'Holanda. Finalment es va quedar al Barcelona, però va imposar les seves condicions. Després d'haver aconseguit el cessament de Weisweiler, va obligar a contractar novament Rinus Michels per la temporada 76-77.